Soc pagesa i estic al capdavant de l'explotació agrícola familiar. Soc doctora en biologia, de fet m'he doctorat recentment. Soc monitora de motociclisme i a la vegada soc apassionada al món del motor. La pregunta, ets pagesa? Clar que sí, soc pagesa com qualsevol altra persona, com qualsevol altre home, i tant de bo com qualsevol altra dona. Quan realment no hi ha professions masculines i femenines, clar, com que abans la dona no tenia tanta veu, els llocs de més responsabilitat ara mateix hi ha molt més homes que dones. Ha costat molt que les dones puguin tenir una veu i que se'ls escolti. Una vegada te fiques el casco no hi ha gènere a la parrilla de sortida. Tant de bo moltes dones s'incorporessin a aquesta feina que per mi és preciosa i meravellosa i que poguessin fer un futur i dibuixar-lo al costat de la terra i al final treballar la terra és un plaer i crec que ha d'estar a l'abast de tant d'homes com de dones. El desig que demano és que ens visualitzin més. El consell que li puc donar a una noia és que lluiti i que s'esforci i tiri endavant. Per fer front als reptes del segle XXI, el món no es pot privar de la intel·ligència, la creativitat i el potencial de les dones. Lleida és nom de dona. Sí, Lleida és nom de dona. Lleida és nom de dona.